Joan Josep Maleians va presentar a Olot el seu segon treball discogràfic, A Cal Fuster i a Novetat, que inclou 14 poemes de Nadal i 3 Nadales tradicionals. Hi figuren poemes de diversos autors com Manin, Garcés, Teixidor, Verdaguer i Maragall. A través de la música de Maleians, la veu dels poetes els arriba neta per oferir-nos una mirada íntima i profunda sobre el Nadal plena de matisos. Maleians canta acompanyant-se amb la guitarra i la viola de roda. A més, la violoncel·lista Eva Cortó hi col·labora en la majoria de temes. La presentació d'aquest treball, enregistrat per Xavier Batlle, anirà a càrrec de Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes. I en acabar, Joan Josep Maleians va interpretar alguns dels temes del nou disc. Tota la mar ben endins, ben endins, té un cor, un brívol, un brívol. El peixarrot menja els peixos mesquins, és un engany, la dolçor dels dofins i la sirena de cant. Tota la mar ben endins, ben endins, té un cor, un riu, un riu. Diuen els savis que al mig de la mar hi ha un mirador blanc, ben blanc. I si anéssiu avui per atzar i trobaríeu per única llar un trist cobert foradat sense tanca. Diuen els savis que al mig de la mar hi ha una illa blanca ben blanca. Entre la neu s'endereixen les flors, l'aire és ple d'ales i d'ales. Sota el cobert hi ha la dama i les pors i un infantó que hi és nat sense plor.